són conseqüència dels desequilibris dins de les masses d'aigua oceàniques, però fenòmens com l'evaporació, insolació, l'intercanvi de calor entre l'escorça marina i l'aigua, l'intercanvi de calor entre l'atmosfera i l'aigua, etc., sempre mantenen la dinàmica dels corrents. Les causes físiques de les corrents marines, el moviment de rotació i translació terrestres, els vents planetaris i succedència d'aigües fredes de les profunditats. Clima sec en les zones occidentals de la zona tropical o subtropical que estan banyades en les corrents més fredes. Adéu. Hola, soc l'equip 2 i el meu nom és Eric. El meu nom és Sofia. I el meu nom és Álvaro. I anem a presentar Els corrents marines. Els corrents marines són produïts per la suma de molts factors. Són el vent, les marees i la densitat de dues masses d'aigua. les corrents originades que fan variar la densitat, també anomenades de gradient, poden ser produïts per diferents factors, la temperatura i la salinitat. És un moviment d'una massa d'aigua que va en un sentit determinat, anul·la per la superfície i origina els moviments de l'aigua. Per exemple, en la pel·lícula de Buscant a Nemo, us acordeu que hi ha unes tortugues Que va en una corrent molt forta, és això, una corrent marina. I per a poder diferenciar-la, mireu el mar. Si l'aigua està més blava, és que hi ha una corrent. Adeu! Adéu. Sí, com una penten a la vida. Una corrent marina és un moviment de les aigües i els oceans en menor grau dels mars més externs. Les corrents marines tenen multitud de causes, principalment el moviment de la Terra, així com el moviment de traslació. La Terra és més constant com a planetari, constitueix pràcticament una causa inexistent, ja que algunes condicions de les corrents planetaris es deuen al fet que comparteixen una causa comuna, és a dir, originades pels moviments de la Terra. Així pues, sol queda tot en dit el concepte de les corrents marines. Se refereix a les corrents de l'aigua originades a la superfície de mars i oceans, mentre que les corrents submarines no seran un moviment de compensació a les corrents superficials tropicals. En el fons de l'oceà, les aigües es mueven por el moviment de rotació d'esta est. Cal tindre en compte que debaix de l'oceà la pressió origina una temperatura de 4 graus, que és la màxima densitat.